Hola, sóc el doctor Antonio Cruz i ara us llegiré el Salm 71. En tu, Javé, confio, que mai no sigui avergonyit. En la teva justícia allibera'm i rescata'm. Inclina la teva orella a mi i salva'm. Sigues per a mi la roca de refugi on pugui venir contínuament. Tu has manat de salvar-me, perquè tu ets el meu penyal i la meva fortalesa. Deslliura'm, Déu meu, de la mà del malvat, de la urpa del malfactor i de l'opressor, perquè tu ets la meva esperança. Senyor Javé, la meva confiança des de la meva joventut. Per tu he estat sustentat des del ventre. Tu ets el qui em va espendre de les entranyes de la meva mare. La meva lluança serà contínuament per a tu, oh Senyor. He esdevingut una meravella per a molts, perquè tu ets el meu fort refugi. La meva boca és plena de la teva lluança, de la teva glòria tot el dia. No em llancis en el temps de la bellesa, no m'abandonis quan em falti la força, perquè els meus enemics han parlat contra mi i els que observen la meva ànima han consultat junts, dient: Déu l'ha abandonat, perseguim-lo, atrapem-lo, perquè no hi ha ningú que l'alliberi. Oh Déu, no t'allunyis de mi. Oh Déu meu, afanya't a ajudar-me. Que siguin avergonyits i consumits els adversaris de la meva ànima. Que els cobreixi l'ultratge i l'oprobi els que cerquen el meu mal. Però jo estaré contínuament i el lloaré encara més i més. La meva boca cantarà la teva justícia i tot el dia la teva salvació, perquè no en conec els límits. Vindré als prodigis del Senyor, Javé. Recordaré la teva justícia pròpia només de tu. Oh, Déu meu, tu m'has instruït des de la meva joventut i fins ara declaro els teus meravellosos i també quan jo sigui vell i de cabells blancs. Oh, Déu, no m'abandonis fins que faci reconèixer el teu braç a aquesta generació, la teva força a tots els que vindrà. I la teva justícia, oh Déu, abasta fins l'altitud, perquè vas fer grandesses, oh Déu. Qui és com tu? Tu que m'has fet veure moltes estretors i mals, em tornaràs a donar vida i em tornaràs a aixecar de les profunditats de la terra. Fes créixer la meva grandesa i torna, conforta'm. També jo et lloaré amb un instrument de música per la teva veritat, Déu meu. A tu cantaré lloances en la cítara, oh Sant d'Israel. Els meus llavis exultaran quan jo et canti lloances i la meva ànima que tu has redimit. La meva llengua també proclamarà la teva justícia tot el dia, perquè han estat avergonyits, perquè han estat humiliats els qui cercaven el meu mal.